Hola. En este cas començarem a conèixer les ordres bàsiques del programa per a poder fer els exercicis que us he posat. Les ordres que necessitem són el llapis, l'esborrany, moure, empènyer i el zoom orbital. Les tenim totes en la barra lateral, com us havia adelantat abans. Però a més d'aixes necessitem l'ordre de seleccionar, que és la fletxa. La fletxa negra el que ens permet és seleccionar l'objecte sobre el que volem actuar, tant per a borrar-lo com per a modificar-lo. Esta és l'esborrany. Vegeu que gràfic és l'esborrany. Esta és la ferramenta fer rectangles. Esta és fer línies, fer cercles, arcs, polígons regulars. Esta és per a fer línies tipus boceto, que no anem a fer, desplaçar, extrudir, rotar, i aquestes parlarem més avant. Bé, us faré un poc per a traçar un polígon. Ja us he indicat que treballem per defecte en el plano X, Y, sobretot si anem manejant-se en línies ortogonals segons el criteri de colors. Si dibuixem línies, per exemple esta blava, estaríem dibuixant en l'XZ, amb la qual ja no seria un polígon bidimensional, estaríem ja dibuixant una línia tridimensional que no es tancaria una superfície. Ara ja hem tancat una superfície. El tema de traçar línies que et dividisquen l'element ja l'heu vist abans. Esta fletxa indica tornar enrere i esta eina és la d'extruir. Si apretem amb el botó de l'esquerra sobre la superfície, el que fem és extruir-la cap amunt i hem generat un objecte tridimensional. Com us deia, l'eina fletxa selecciona les parts de l'objecte. Si jo borrar també és la tecla Sub. Si jo borro aquesta cara, veig l'interior del prisma. Per a poder veure l'interior del prisma tenim l'eina Zoom orbital, que si el seleccione i mantenga apretar la tecla de l'esquerra i maneja el cursor, veig com el model va manejant-se, puc observar-lo millor des de qualsevol manera. Si torna enrere, torna a obtindre el mateix resultat. Si borre una aresta, vaig a fer-la amb el borrador. Si borre una aresta, se me borren també les dos cares que compartien aquesta aresta, per el que havíem comentat abans de la definició dels objectes. Si torna a generar l'aresta, se me torna a generar les dues cares. Bé, podeu seguir vosaltres investigant sobre el programa, manejant-se amb el ratolí, el zoom finestra ens permet aproximar-se a l'objecte, aquesta fletxa és zoom anterior, tornem a la posició de partida, aquesta és veure tot l'objecte centrat en la pantalla, i si voleu podeu fer un centre sobre el propi objecte. Com us he dit abans, al fer línies que interferisquen amb les superfícies, les superfícies automàticament són dividides, en aquest cas, en un cercle i la resta. I aquest cercle el puc extrudir cap amunt o cap avall. Si l'extruïs cap avall, doncs tinc el que esteu veient. Una vegada finalitzat l'element, clicaríem 3 vegades seguides sobre qualsevol dels elements que defineixen l'objecte i ens selecciona tot l'objecte tots els elements que estan en contacte uns amb altres. Prenem el botó de la dreta i ens apareix una
quadre de diàleg on tenim crear grup. Creem un grup, ja hem creat un grup, podem seguir treballant i aquest grup no va veure's alterat per les coses que fem al seu voltant. Al següent vídeo veurem altres ferramentes i seguirem treballant amb